Hola. Collons, i ara com començo? És que això de demanar, li pregunto al xat. Fins ara l'únic que li he demanat ha sigut el número de la loteria. 31 de desembre, grossa de cap d'any. Què sortirà? Quina puta merda de màquina, de veritat. És que avui la cosa costa, és més institucional. En estas fechas tan señaladas... Bueno, no tant. Anem al gra. Us situo i us demano. Primera part. Ja sabeu que Revolució Verda és un canal de comunicació mediambiental, independent i hereu de la Fundació Terra, i que tirem endavant dues persones. Ho fem de manera autodidacta, amb vocació i amb experiència, però amb el temps de què disposem els autònoms, residual, amb zero peles i amb recursos. Com es veu? Limitadets. Considerem que avui dia és imprescindible i urgent que existeixi un espai fort, en català, sense lligams de difusió de les ciències mediambientals i d'activisme compromès per aquelles coses que són clares. I per això et requerim el teu suport, per poder fer-lo més robust i amb més mitjans. Ens demanarà diners? ¡Ya te tengo! ¡Dame la mano! Tranquils, que no s'estengui el pànic. Home, si em feu una transferència tampoc la revocaré, Però és més senzill que tot això. El cas és, segona part, que engeguem una campanya per demanar simplement que us subscriviu a aquest canal i aconseguir d'aquesta forma un mínim de 1.000 subscriptors abans del 31 de desembre. El dia que si aquest trasto de merda funcionés em faria ric. I què us oferim a canvi? Doncs menys un finançament qualsevol cosa, però sobretot experiència, trajectòria, sacrifici i contundència per canviar el marc de les coses. Nosaltres hi posem la cara. Per decorat i vestuari no ens arriba, com bé podeu comprovar. I tu pots ajudar-nos en dues cosetes. Dar-li al like i activar la campanilla i compartir. Quan aconseguim la fita, pensarem en recompenses. Moltes gràcies, bones festes, molts torrons i viva Hondures!